Roses torna un any més a organitzar un autocar per anar a Beas de Segura a participar de la festa de Sant Marcos. Avui s'han obert les inscripcions que s'han de realitzar al SAC, Servei d'Atenció a la Ciutadania de l'Ajuntament de Roses. Sí, exacte, ja estem a mitjans de març, per tant vol dir que ja estem a falta d'un mes per a aquesta festivitat de Sant Marcos del nostre poble germà de Beas de Segura i com és habitual els darrers anys organitzem aquest autobús que, com bé dius, avui hem aprovat ja la realització d'aquest viatge i a partir de demà, divendres 24 de març, ja s'inicien les inscripcions que es podran fer com és habitual o bé presencialment aquí a les oficines del SAC o si no, a través d'internet, a través de la pàgina inscripcions.roses.cat. El viatge està previst que es faci des del dia 21 d'abril fins al dia 26, amb la sortida a les 7 del matí aquí a la plaça de Catalunya aquest 21 d'abril i la tornada el dia 26 a les 8 del matí i el preu és de 70 euros, com és també el mateix preu, mantingut el preu que es feia els últims anys. La sortida serà el divendres 21 d'abril i la tornada serà el 26 d'abril. Per a tenir més informació es pot trobar al web de l'Ajuntament de Roses.